veïns i veïnes de Sant Cugat, amigues i amics, molt bon dia i molt bona diada aquí a Sant Cugat. Sigueu molt benvinguts i benvingudes a la plaça Rafael de Casanova, l'espai que la ciutat dedica a un dels grans personatges històrics de l'11 de setembre. És una plaça que honora simbòlicament la lluita per preservar la nostra identitat com a catalans i com a catalanes. Fa més de 3 segles, davant el setge incessant i cruent contra la ciutat de Barcelona, el poble català va demostrar la seva enorme resiliència, fortalesa, coratge i fermesa en defensa de la seva dignitat, de les seves institucions, del seu govern, de les seves llibertats i dels seus drets, lluitant fins al darrer moment i negant qualsevol espai per la rendició. Aquell moment va marcar inequívocament el futur del poble de Catalunya. Des de llavors i fins avui, conjurat per seguir existint i reivindicant un territori, una cultura, una llengua, una història i un sentiment de pertinença, de comunitat i la ferma voluntat de construir un país junts. Sigueu benvinguts i benvingudes, doncs, a aquest espai de llibertat. Aquest 11 de setembre no és un 11 de setembre qualsevol. Hi ha persones que són a la presó, persones com el nostre conciutadà i gausac Raül Romeva, i persones que són a l'exili, com la nostra conciutadana Clara Ponsatí. Tots i totes per dur a terme el mandat que va sorgir de les urnes. Són a l'exili o a la presó pel simple fet d'haver exercit la democràcia. I permeteu-me que, com a dona, en aquest missatge institucional parli de les dones. De dones líders, dones referents, dones compromeses, dones que també són a l'exili o a la presó per la seva participació a un projecte comú, la llibertat del poble català. I dones dels llaços grocs, de les meduses i de les faldilles, a les dones de Sant Cugat que no tenen aturador i que ens interpel·len a no oblidar cap dona, cap pres o presa, cap exiliat o exiliada, sempre presents, sempre actives, papallones per la llibertat. Enguany, els catalans i les catalanes seguim defensant aquells valors que considerem imprescindibles per a la nostra societat i que ens identifiquen com a poble. La pau, la llibertat, la convivència, el respecte democràtic i la llibertat d'expressió. Enguany ens trobem de nou a les nostres viles, a les nostres ciutats, per reivindicar que som gent de pau, que som gent desacomplexadament convençuda que el nostre país serà allò que vulgui ser. Malauradament, la situació política del nostre país és anòmala i veiem com l'Estat espanyol encara no fa el gir democràtic just. Segueix tenint presos i exiliats, a representants públics, però també a líders d'entitats socials. Exigim de nou l'alliberament dels presos polítics, el retorn dels exiliats i la fi definitiva de la persecució de les idees defensades pacíficament. Només així, des del respecte, la convivència i la fraternitat, podrem construir societats democràticament més avançades i modernes. Només junts podrem superar les barreres d'injustícia. I és per això que us animo a participar de les mobilitzacions més properes. Avui a Barcelona, diumenge dia 16 a Sant Cugat, amb la presència del molt honorable president Quim Torra i la inauguració oficial de la plaça 1 d'octubre. I el darrer cap de setmana de setembre, en el que podrem compartir de nou l'esperit de l'1 d'octubre. Participem. Impliquem-nos, com ho sabem fer els catalans, com ho sabem fer des de Sant Cugat, com ho sabem fer amb respecte, convivència i fraternitat.
Ho vaig dir en el meu discurs d'investidura. Tinc el ferm convenciment que des de les ciutats, des de Sant Cugat, també hem de treballar per aconseguir la sobirania nacional. Des del món local hem de treballar amb fermesa per un nou país, lliure de presos polítics, on la llibertat d'expressió i de pensament conformin la base democràtica de la nova república, des de la pau, des del respecte, amb seny i la convivència pacífica, que sempre ha estat la nostra manera de fer i la nostra manera de ser. I nosaltres, el món local, ens conjurem per seguir estant sempre al costat de les institucions d'aquest país, dels legítims representants públics i del poble de Catalunya. Demostrem des del món local el més proper a la ciutadania, igual que fa 300 anys, la nostra enorme resiliència, fortalesa, coratge i fermesa en defensa de la nostra dignitat, de les nostres institucions, de les nostres llibertats i dels nostres drets com a poble. I des d'aquesta plaça pública, des d'aquesta plaça pública en la que avui ens apleguem, com a alcaldessa vull reivindicar, en un dia com avui, el respecte a la llibertat d'expressió en els espais públics. L'espai públic és el lloc dedicat històricament a l'acció política, a l'acció social, a l'acció democràtica, i cap veí o veïna té dret a censurar o retirar els símbols d'expressió cívica, respectuosa i pacífica d'un altre ciutadà. Respectem i reivindiquem aquest espai. Entre tots i totes, amb esperança, perseverança i determinació, construirem la Catalunya del futur. I Sant Cugat hi serà present. Sant Cugat serà protagonista i referent com ha estat fins ara. Visca la llibertat, visca Sant Cugat, visca Catalunya, llibertat o llibertat. Bona diada.